La música, el llenguatge universal, ens desperta els sentits? És capaç de transportar-nos a un altre lloc. Hi ha música que relaxa, que energitza o que emociona. Hi ha música bona, música country, i totes elles viuen en harmonia. Ho pilles? És per això que em sap tant de greu comunicar que recentment hi ha hagut un auge en robatoris de cançons. Per comprovar-ho n'hi ha prou amb encendre la ràdio i escoltar la música que sona. El vostre Shazam intern es desperta, notant que ja havíeu sentit la cançó. El locutor assegura que és l'exclusiva de la setmana. Però no us deixeu entabanar, perquè aquesta és una afirmació falsa. Resulta que la cançó està fent servir una melodia d'una altra cançó composada anteriorment i en alguns casos d'un grup menys popular. Us intenten enganyar. Volen vendre una idea que no és seva. Són els que jo anomeno lladres de cançons. Per ser del tot clar, no parlaré de covers ni de remixos. Ambdues tècniques són perfectament acceptables. Són reinterpretacions que admeten l'origen de la inspiració. Per exemple, tenim I'd Love to Change the World de 10 Years After, la cover de Jetta i el remix de la cover de Mad Stops. Tots tenen el mateix nom. És fàcil tirar enrere i saber d'on va començar tot. En lloc d'això, parlaré de sampling, o l'art de mirar el que està fent el del costat i copiar només algunes coses perquè no sigui massa evident. Deixa'm donar-te un exemple. Memories, de Maroon 5. Jo quan la sento només puc pensar en el cànon de Pachelbel, que vaig haver d'aprendre a tocar amb la flauta a l'ESO. Potser no és el millor exemple perquè la cançó original es va compondre al 1680, quan l'Adam Levine encara devia ser molt petit. I què en penseu de Seven Rings, de l'Ariadna Grande? Ella diu que és un homenatge a My Favorite Things, de la banda sonora de Somriures i Llàgrimes. Però jo ho veig més com una manera fàcil de fer una cançó si només t'has de preocupar de la lletra. Ritmo, de Black Eyed Peas, fa servir la tornada de The Rhythm of the Night, de Vida Loca, també dels Black Eyed Peas. Es copia de You Can Touch This, de MC Hammer, que alhora utilitza un riff de Super Freak, de Rick James. Ja que estem amb els Black Eyed Peas, podríem parlar de The Time, amb Dirty Beat entre parèntesis, i com és un remix xungo de The Time of My Life, amb I've Had entre parèntesis. Some Say, de Nea, My Head and My Heart, d'Ava Max. Cupid's Chokehold, de Gym Class Heroes, I Love You Baby, de Surf Mesa, Out Out, de Joel Curry i Jax Jones. Cap d'aquestes cançons és original, i totes elles són pitjors que l'original. I no ho dic jo, ho diuen les santes escriptures. I no em feu treure el tema de les versions internacionals. En altres paraules, agafar una lletra i traduir-la en un altre idioma per poder-la vendre en un altre país. És a dir, totes les cançons de la Marató. 921 50 50, la investigació respon. La meva preferida és Aserejé, de l'Sketchup, que en realitat és una adaptació fonètica de Rapper's Delight, de The Sugar Hill Gang, el qual és fascinant. Rueda, de Chimbala, Purpurina, d'Alberto Gambino, i Beautiful Girls, de Sean Kingston. Totes elles es basen en Stand By Me, de Ben E. King. O podria ser que cadascuna d'elles es basa en l'anterior? Jo què sé, no sé de què estic parlant. Em veus cara de musicòleg? O organòleg? Organòleg és el que estudia els instruments, no els òrgans. Recordeu Crazy Frog? Aquella granota animada que es va fer famosa el 2005 per les cançons Axel F i Popcorn? Aquelles dues cançons que algú altre havia compost? Diu aquí que traurà un nou àlbum. Feel This Moment, de Pitbull i Christina Aguilera. Té samples de Take On Me, de A-ha. Hang Up, de Madonna. Té la instrumentalització de Gimme Gimme Gimme, d'ABBA. Anaconda, de Nicki Minaj. Fa servir trossos de Baby Got Back, de Sir Mix-a-Lot. I fins i tot Play Hard, de David Guetta, fa servir de base Better Off Alone, de Alice DJ. Què collons? És que no queda res sagrat en aquest món? No. I això és bo. Per 3 raons. Raó número 1, popularitat. Si realment és un homenatge, per molt que costi de creure, la nova cançó serveix per fer-nos recordar els èxits d'antany. És gràcies a cançons com Friday, de Riton, o Hotel Room Service, de Pitbull, que clàssics com Push the Feeling On, de Nightcrawlers, tornen a les pistes de ball. Raó número 2, inspiració. Com va dir aquell de la cançó dels Amics de les Arts, l'important no és d'on ho treus, sinó a on ho portes. Gèneres sencers com rap o hip-hop es basen en mesclar fragments de cançons, diàlegs de pel·lícules o converses de ràdio per construir-hi a sobre. Howie Benjamin fa broma en una de les seves cançons com en el gènere de lo-fi és típic que soni un missatge de la bústia de veu i crec que cal tenir talent per convertir una cosa tan quotidiana en música. Raó número 3. Aquesta sonarà estranya, però és inevitable? Em refereixo que crec que en algun moment totes les possibles melodies, almenys les agradables, hauran estat interpretades.
L'inici d'Imagine, de John Lennon, i de Don't Look Back in Anger, d'Oasis, són molt similars, i no per això una és còpia de l'altra. Hi ha un munt d'articles sobre les 20 cançons que utilitzen els mateixos acords que altres cançons. I òbviament que passarà això. Has sentit a parlar del gènere pop? I no vull que sembli que defensaré qualsevol cançó amb sampling. No totes són bones, però per cada 10 merdes que seran obligades immediatament, hi haurà un nou clàssic que perdurarà tal i com va fer l'original. Acabaré amb un parell d'exemples. Tothom sap que Stronger de Kanye West és una versió inferior de Harder, Better, Faster, Stronger de Daft Punk, però resulta que aquesta fa servir un sample de Call a Bottle Baby de Edwin Birdsong. Així que no et queixis del sample, queixa't de Kanye West. Finalment, què creus que tenen en comú Good Feeling de Florida, Levels de Avicii i Finally Moving de Pretty Lights? Sometimes I get a